Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Vicent Soler, vaig néixer a Rocafort l'any 49, ja per tant soc major, i soc economista, professor d'economia a la Universitat de València, i des de ben jove la veritat és que m'he capficat en moltes històries de lluites col·lectives, de reivindicacions, i en definitiva el que ara anomenem més formalment la política, no? En realitat m'ha preocupat sempre les històries col·lectives i els moviments socials i les ganes de canviar les coses perquè estiguin una miqueta millor. Mm-hmm. Molt bé, Vicente, moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la crida del nostre programa. I vaja, no?, com molt bé has dit, ja tens una trajectòria, diguem, en lluita de causes col·lectives i diguem que esta, podríem dir, no?, esta espenta naix en l'època de la transició democràtica i, en definitiva, del franquisme. Bé, pot ser, sí, és quan realment ja com a adult faig coses, però he de dir que una certa sensibilitat per les coses més enllà de l'àmbit de l'amistat, de les amistats i de la família, ve de molt xicotet. Ja a Rocafort hi havia un retor, que era mossèn Vicenço Ribes, que era una excepció a l'Església Valenciana i que em va fer tindre una especial sensibilitat sobre temes de la llengua i de la cultura dels valencians, que en el meu entorn no hi havia. La meva generació és una generació que, tot i ser valenciano parlant, en algun moment varen perdre una mica l'orgull de parlar valencià, perquè en aquell moment estem parlant, òbviament, dels 50 i dels 60, tot jugava en contra. Jo vaig tindre la sort de trobar-lo i de que ell fora capaç de sentir autoestima per la meva condició de valencià i d'utilitzar la llengua, etc. No? I fou ell el que em va enviar el ratpenat abans de la tarda del franquisme, a final dels 60, una miqueta per a que formalitzara un coneixement de la llengua millor, que sabera llegir, sabera escriure i sobretot estimar a la llengua. Mm-hmm. Diguem bé, la història del ratpenat, ja sabem l'evolució en certa manera, no? No era el mateix als anys 60, més o menys, no? Crec que és quan tu entres en contacte, que no a partir dels anys 80, i diguem que paral·lelament a este, podríem dir, no?, era una feina de retrobament cultural, d'una manera, podem dir, un poquet light, no?, era tot lo atrevida que permetia la situació política al moment. Sí, lo ratpenat era una caixa de sorpreses permanent. Per exemple, tenia en aquell moment una joventut, la joventut del ratpenat, que eren molt més atrevides del que podem suposar. Per exemple, fou la que van començar a organitzar-se a plecs al Puig. De fet, jo el primer ple que vaig anar, crec que estava en primer d'Econòmiques, i vaig afegir amb una certa desorientació, tal vegada perquè a través de mossèn Sorribes em vaig assabentar, i m'hi vaig afegir a les Torres de Serrans, camí del Puig, i a l'altura de la Pobla de Farnals ens va rebre una companyia de la Guàrdia Civil i va començar a fer barbaritats i vaig acabar correguem per l'horta i armosant en Almàssera. No sé, vam acabar en Almàssera el meu grup, però podíem haver acabat en qualsevol altre poble, perquè realment érem molt desorientats per l'horta. Però sí, allò sí que va ser una presa de consciència de que havia alguna cosa més. La presència sempre de la força te desperta
a la sospita de que estàs fent coses més importants de les que creies, no? I estaves anant a una pleca al Puig i quan veus la Guàrdia Civil dius, ostres, això deu de ser més important de lo que jo creia. I efectivament, esa part d'ahir, esa experiència de repressió en l'any 68, ja fa temps, va marcar una miqueta la meva trajectòria, va donar com un salt qualitatiu d'allò que era una cosa, dirien que venia imaginat del retorn del poble, etc. Pues, jo ja en aquest moment entrava a la universitat, tot va accelerar-se front a una presa de consciència molt més política, per dir-ho d'una manera. No? Presa de consciència política, que seria, diguem, la història de la teva militància en el socialisme. Clar, esta etapa és una filera d'organitzacions que van, diguem, encadenant-se una darrere de l'altra. Tinc entès, no?, que la teva primera militància política és allò que es conegui com a Socialistes Valencians Independents. Sí, clar, a mi m'agafa, jo acabo la carrera al 72, jo fins que no acabo la carrera no milite en ningú lloc, bueno, jo era becari, tot això, i és, el propi mossèn Sorribes em deia, escolta, tu acaba la carrera, que és molt important, i després ja parlarem. De tota manera, era una situació molt angoixosa per mi, perquè la consciència anava creixent, anava llegint coses i anava... Recordo ell que en un moment determinat encara, jo crec que, no sé si havia entrat a la universitat, o potser era el primer any, que em diu, mira, jo crec que has de llegir determinades coses. Per exemple, el primer que has de llegir és la llengua dels valencians de Sánchez Guerrer. Després ja veurem si pots llegir Nosaltres valencians, perquè això és més complex, i de Joan Fuster, i efectivament, finalment me va recomanar la lectura. Tot això, diríem, són finals dels 60, principi dels 70. Quan accedís a la condició de professor, de PNN, de professor no numerari, en l'any 72, és quan dona un salt ja més... Me posen el moviment de PNNs, vull prendre PNNs, que fou, junt amb el moviment obrer, els dos grans moviments que varen agitar les aigües tranquil·les de la societat reprimida, mai millor dit, del tardofranquisme. Vas moure'm per tota Espanya, recorde concentracions de PNNs a Barcelona, una coordinadora semiclandestina, recordava molt el que està passant els dos dies en Barcelona, correguent d'una facultat a una altra, la policia secreta de Franco darrere, no sabia on anaven, finalment va parar en l'escola d'industrials i una gran coordinadora interuniversitària presidida pel que fue, després seria el ministre de Defensa, el senyor Narcís Serra, per exemple, que era un PNN que en aquell moment tenia una gran... unes dots de lideratge molt important, no? I el 73-74 vaig entrar ja en l'òrbita i la influència de Vicent Ventura. Pensa que el meu professor de referència en la facultat i que va ser molt important en la meva vida fou Ernest Lluch, en el 72-73 estem parlant d'un moment en el que s'està conformant, s'està ressorgint un socialisme valencianista que havia existit en la dècada anterior, jo no vaig conèixer, i que es va acabar com a organització política pròpia, que era el PSB, en el 68-69. Bueno, se recupera tot això en diverses formes, no? En aquell moment hi havia moltes matisacions ideològiques, jo crec que excessives, ara com veus des de la perspectiva personal i històrica, dic, com és possible que mos barallàvem per una coma en la línia 23 del manifest 4? Doncs pues sí, se barallava perquè aquesta coma no devia d'estar allí. I aquest tipus de, diríem, de perfilar matisos i matisos, sí que portava una certa proliferació de grups. Però en lo essencial hi havia alguns grups que apuntaven cap a la búsqueda d'un socialisme valencianista, i no només, diríem, per tant, per lluitar per una societat més justa, sinó també perquè el País Valencià és que era de la invisibilitat política. Anem a clavar un poquet, no?, la ungla en totes aquestes divisions de grupets. Els Socialistes Valencians Independents, tinc entès que s'ajuntaren amb el PSPB d'aleshores, que en algun moment canvia el nom per Coordinadora Socialista, el PES Valencià, i refunden el Partit Socialista. Vull dir, és que és una història molt confusa. Sí, és confusa i alhora no ho és. Se pot explicar en un minut. El que hi havia era una conjunció d'això que acabo de dir, de filar molt prim,
la puresa d'esplanjament, i d'altra banda la repressió del règim, vull dir que tot era clandestí, per tant no era tan fàcil comunicar-se, i per tant abans inclús que els Illes Valencians Independents va existir una cosa que es deien esgars, grups d'acció reflexió socialista, que eren dirigits per Vicent Ventura. Jo hi vaig entrar, el que passa que després estos gars no acabaven de consolidar-se, era un prepartit, diríem, un protopartit. No va anar quallant com a partit, encara que després sí que ho faria, com a primer PSPB, dirigit també per Ventura, però jo ja estava en la influència d'un altre grup, que no estava a l'RJU, que estava l'Alfons Cucó, Joan Francesc Mira, Vicent Garcés, una altra gent, eren poca gent, però escrivien molt. Jo crec que tots, una gran part de la producció intel·lectual política d'aleshores va ser d'aquest grup de 12 o 13 persones, no? Que tots érem escriptors, tots escrivíem, no? I vam crear efectivament un cert bagatge teòric de reflexió política sobre el país i sobre el socialisme, no? Socialisme autogestionari, socialisme que no era anticomunista, però tampoc ho era de comunista, és a dir, socialisme que buscava la socialdemocràcia sense trobar-la, vull dir, estava buscant una societat democràtica, no? on els valors de la solidaritat s'imposaren per altres valors, el valor de mercat o el valor de tot això. Des de confusió, en principi, però també de la búsqueda d'aquest tipus de societat, varen proliferar aquests grups i un d'aquests grups era el que jo estava, els Socialistes Valencians Independents, molt xicotet, molt productor de literatura, i que varem acabar, com has dit molt bé, confluint amb el PSPB primer, producte d'esgars directament des de Vicent Ventura, i després altres grups vinculats al sindicalisme progressista catòlic, i que després seria el primer Uso, perquè Uso després se va fer un sindicalisme de dretes, però en aquella època no era, era un sindicalisme progressista, i gent del món de la cultura, de la ciutat coral Miquelet, i tot això va anar confluint cap a la convergència socialista del País Valencià, que quan van veure el que estava passant en Catalunya, que va passar que un grup que s'anomenava, que dirigia un senyor, que deien Josep Ballach, va agafar les sigles PSC a l'altre grup amb el qual nosaltres ens identificàvem més, que era el de Joan Raventós, que era PSC, aleshores van trobar que podia haver un problema amb sigles i ràpidament varem optar en molt pocs mesos de Convergència Socialista del País Valencià en PSPB, que seria el segon PSPB abans d'entrar, diríem, a la fusió que vindria més tard al PSOE. Va ser una història prou no llarga, no?, perquè realment això va ocórrer en molt poc de temps, però com podem veure era un moment molt intens, no? Se feia... Intensíssim, vull dir, era una acceleració històrica increïble, cada mes s'hi vivien experiències diferents. Pensa que simultàniament Franco s'havia mort, havia acabat de morir, jo havia sigut detingut abans de la mort de Franco, justament com a socialista valencià independent, conformant una plataforma política unitària, però que buscava això, buscava la singularitat valenciana, buscava la visibilitat política dels valencians, cosa que havien perdut des de la Segona República, no? I això era una obsessió de Vicent Ventura. Vicent Ventura, que havia format buscant aquest tipus de plataformes valencianistes i valencianes, no?, que tingueren algo que dir en la transició democràtica espanyola, havia fet en l'any 74 la taula democràtica, però com l'any 75 el Partit Comunista, que estava en la taula democràtica per ordres de la direcció política de l'exili, comença a fer les juntes democràtiques, diríem, Vicent Ventura no veu clar, perquè subsumir-se en el moviment de juntes democràtiques volia dir diluir de bell nou la personalitat política dels valencians en una cosa més etèria espanyola, no? Ell va trencar la taula i va impulsar una altra plataforma que acabarà sent el Consell Democràtic del País Valencià en paral·lel a les juntes democràtiques, no? I en ese procés de conformació d'aquesta plataforma amb vocació valenciana i vocació de singularitat valenciana és quan a uns quants, a 10 persones en Alaquàs, dos d'ells dels Socialistes Valencians Independents, és a dir, Ernest Lluch i jo mateix, som detinguts i som
enviats al Tribunal d'Ordre Públic amb una acusació de sessió il·lícita. Per cert, sempre he dit una cosa, jo crec que la primera detenció que se fa al País Valencià per motius valencianistes. Perquè l'acusació, l'atestat de la policia estava, és que les acusamos de querer formar un gobierno autonómico provisional cuando tenga que ver la ruptura democràtica, no? És a dir, jo crec que és la primera vegada que s'acusava a un de voler fer algo políticament valencianista, no? Que també és un fet que cal no oblidar, no? En quin context estàvem? Estàvem en vida de Franco, Franco encara afusella 5 persones mesos més tard, per tant, estem en una situació que sabíem que estava acabant-se, però no s'acabava del tot, i a més el dictador encara tenia males puces, no? I en aquest context, afortunadament, això fou el dia de Sant Joan, el 24 de juny del 75, en agost d'aquest any, finalment, aquesta era una de les reunions preparatòries, finalment se conforma el Consell Democràtic del País Valencià com a plataforma valenciana i valencianista, en la que estan tots els partits, excepte de la Junta Democràtica, que liderava el Partit Comunista. El Partit Comunista, en agost, i simultàniament, conforma per fi la Junta Democràtica del País Valencià, però dins de la Junta Democràtica d'Espanya. I nosaltres estem uns mesos parlant per dir, però això, sempre insistint en la mateixa idea, però escolta, per què no fem una plataforma pròpiament i singularment valenciana? I finalment, si no recordo mal, en abril del 14 d'abril, crec, del 1976, efectivament, se forma per fi la gran plataforma unitària, que seria Taula de Forces Polítiques i Sindicals del País Valencià, no? Que tindrà una curta però intensíssima presència en la vida política de la transició. Que tinc entès que és el que se bateja com a plata junta, no? Perquè era com la fusió dels dos. Bé, això és el que nosaltres no volíem, que s'entenguera com era la plata junta. La plata junta era el nom que rebia la plataforma unitària i la Junta Democràtica a nivell espanyol. I nosaltres rebutjàvem que se mos diguera que fos la plata junta. Nosaltres volíem que tinguera un nom pròpiament valencià, perquè responia a una dinàmica política diferent, érem diferents i buscàvem la diferència, a més, no? Per tant, el que volíem nosaltres és que en les converses per conformar la futura societat democràtica nosaltres estiguérem a la taula, com estaven els catalans, com estaven els bascos, com estaven els gallecs, a banda de la plata junta que estaria en la resta, no? I això fou la gran lluita que vam tindre en el tardofranquisme i sobretot en el principi de la iniciativa democràtica. Si estàvem a la taula o no estàvem a la taula. És el gran debat que hi ha, no? És graciós pensar que esa vella història desgraciadament continua en este moment. Bé, n'hi ha moltíssimes coses per a comentar. Jo estaria tirant dels fils hores. Parlem ara, no, perquè has comentat, no, el cas de Vicent Ventura. Vicent Ventura, tinc entès que una volta el PSPB ja s'unifica, és dels primers que dimitix i després també vindria un altre trencament. Sí, hi havia molta adolescència política aleshores, érem molt més ingenus del que pareix, no? Ens menjàvem el món, però alhora ens barallàvem per qualsevol cosa, no? I la veritat és que fou lamentable i tristíssim, no? No teníem gent d'esta generació anterior a nosaltres. Nosaltres érem més jovenets que estàvem allí, però gent major no hi havia. No hi havia antifranquistes majors, no? Però estava Vicent Ventura. Hi havia més gent, però sobretot Vicent Ventura, que a més tenia una presència social enorme, coneixia tot el món, era un periodista que escrivia en els diaris importants, en informacions de Madrid, per exemple, en València Fruits, sí, etc. Coneixia molts empresaris, coneixia tota l'oposició democràtica. De fet, quan Alfonso Guerra intenta refer el Partit Socialista Obrero Espanyol després del Congrés de Sirens, quan ve a València va parlar amb Vicent Ventura, a veure si Vicent Ventura lidera la recuperació del Partit Socialista Obrero Espanyol. Precisament li diu, home, a veure, depèn, si voleu que això siga un socialisme valencianista que diem que parla amb el PSOE i fem un conveni d'amistat, diríem, no? Pues magnífic, si això ha de ser
una plataforma sucursal del PSOE, pues no. I per això ve tot el moviment este del PSPB i d'aquest tipus de coses. Bé, per tant, si s'escriu en esta lògica, pues és veritat que l'acceleració històrica ens portava pues, a renyir, a barallar-nos per qualsevol tonteria. Una d'elles és que Vicent Ventura diu, escolta, això ha de continuar sota un lideratge clar. Parlar de líder és parlar d'ell, òbviament, no? I nosaltres també encara en aquesta història de l'autogestió, de l'assemblearisme, del no sé què, que tots érem importants, que el... i vàrem perdre la gran oportunitat de tindre un líder. És veritat que en tenim una altra gent molt important, per exemple, estava Ernest Lluch, estava Alfons Cucó, estava Joan Garcés, Vicent Garcés, vull dir que hi havia gent, diríem que eren una miqueta més majors que els de la meva edat, i que podien, però la veritat és que perdre en el camí a Vicent Ventura fou molt trist. I després d'això, diguem, venen les eleccions i diguem que totes les errades del passat, que era un passat de feia mesos com a molt un any, es repeteixen totes. Barallar-se per les sigles, dividir-se en dos grups, etc etc. Efectivament. Jo continuo pensant que érem uns adolescents en tot sentit. A veure, aquesta autocrítica que estic fent jo és molt xula de fer ara sí, després de tants anys, no? Tu, quan estàs en el fragor de la batalla, creus que és, tot és importantíssim. Pensa que en aquell socialisme tan dens des del punt de vista del debat, tan dens des del punt de vista de la reflexió, etc., s'entrecreuaven com a mínim dos lògiques, no? Una lògica claríssimament era la lògica nacional. Nosaltres aspiràvem a un socialisme valencià i valencianista. I en aquell moment pues, el socialisme espanyol no acabava d'entendre per què també València, Catalunya, Euskadi, Galícia, vale, però per què també València, no? I este era el debat que hi havia dins del socialisme espanyol entre el que nos atormentaven i el PSOE nou, que el PSOE nou era un PSOE que ens agradava per la modernitat, però no ens acabava d'agradar perquè, diríem, no acabava d'acceptar l'element valencianista, no? Per nosaltres era molt important. Això seria una primera qüestió. La segona qüestió és que en aquell moment el socialisme europeu passava per una crisi d'identitat. Estava, per una banda, el socialisme vinculat a l'SPD alemany i a la socialdemocràcia europea, i, per altra banda, hi havia el que diríem el socialisme mediterrani, on estava el socialisme grec, on estava el socialisme veneçolà, on estava Gaddafi, que en aquell moment passava per ser una persona, un líder revolucionari del Tercer Món, etc. No? Evidentment, per als que érem, els que estàvem enlluernats per Europa, per aquells que creien que Europa era alguna cosa més que el mercat comú, que era la pàtria de les llibertats i tantíssimes coses, i que insertar-nos en Europa faria... pot ser irreversible la democràcia en Espanya, enteníem, jo era d'entre ells, que havien d'optar per la socialdemocràcia europea que encarnava la SPD alemany i que la demà estava molt bé, però, diríem, descontextualitzava la nostra lluita i la coherència de la nostra lluita per una societat europea, no? Tot això, quan s'acaba el Congrés Constituent, que dura 3 mesos... I les coses anaven així, en un congrés que dura 3 mesos, des del mes de febrer al mes d'abril. A principi d'abril se conforma una sola executiva, però ja es nota que dins n'hi hauran tensions. En quines són les tensions? Pues aquestes. El món, les dues variables que acabes de dir, la valencianista espanyolista o la socialdemocràcia europea, socialdemocràcia mediterrània. No? I conforme s'acosten les eleccions, se planteja ja a les poques setmanes les eleccions, cal triar, perquè l'alternativa era pactar amb el PSOE, com va fer el PSC o la Convergència de Madrilenya, pactar amb el PSP, que això seria lo coherent des del punt de vista de les opcions socialdemòcrates a nivell europeu, pactar amb el PSP, que aleshores era optar pel socialisme mediterrani, o ninguna de les dues coses, perquè ninguna de les dues opcions eren suficientment valencianistes.
Aleshores, so en aquell moment era una separació mental molt gran, perquè, bueno, havien passat moltes coses, i aleshores l'opció que se planteja són les dos darreres, o la del PSP o la d'una alternativa pròpiament valenciana. I el partit se trenca pel mig, en el Consell Nacional guanya l'opció tercera, i l'opció segona no ho reconeix i fa una sessió. Durant uns dies, l'opció segona, que és la que lidera Vicent Garcés amb el PSP, té, diríem, bueno, aconsegueix fins i tot la legalització d'una candidatura conjunta amb el PSP, però les actes del Consell Nacional demostren que no eren els majoritaris i ho portem al jutge, i el jutge ens dona la raó jurídica també a l'altra banda. Però ja arribem a 10 dies de les eleccions, sense un duro, i creguem que tenim la raó i la veritat i tot això, i ens donem un bon bac. Però gràcies, fixa't com estava de veure tota la percepció del que passava en el carrer, que fins a les 4 del matí de la nit del 15 al 16 de juny nosaltres creiem que tindríem 3 o 4 diputats. De fet, van entrar una botella de xampany en la nostra seu, en l'almirall número 5, i un company diu: "Uau, ja tenim 3 diputats!" I va obrir una botella de xampany, i al cap de no res van començar a vindre els resultats, perquè en aquella època tot no era tan fàcil i tan ràpid, i van veure que teníem mig diputat, no arribàvem ni a un diputat. No? Però fins a les 4 del matí d'aquest dia, la història del PSPB, diríem, té dos moments. Fins a les 4 del matí de la nit del 15 al 16 de juny del 1977, i la posterior, que seria una altra, quan té la sensació de que tota la il·lusió, tot el treball intel·lectual, tot el treball de teoria política i tot l'interès per palpar la realitat, d'aquella realitat no estava, no era la que tu creies, i de fet, a més, no teníem un duro, no havíem fet pràcticament campanya electoral, no s'havien pogut presentar per la província d'Alacant, etc. Tota una sèrie de coses que portaven al bac electoral que vam tindre, no? I això, a partir de les 4 del matí d'aquest dia, vam tindre que reflexionar i fer moltes reflexions i moltes autocrítiques de lo que havia passat. I aquestes reflexions t'hi portaren a un congrés, i per resumir-ho, podríem dir, no?, que els dos PSPB que s'havien fraccionat feia mesos arribaran a la mateixa conclusió i s'integraren, crec que en setmanes de diferència, al Partit Socialista. Així fou. Primer ho fou l'altra facció, que havia, durant el trajecte d'aixòs mesos, va assumir les sigles USPB, Unitat Socialista del País Valencià, i ho va fer en el congrés fundacional del PSOE del País Valencià, crec que fou el mes de gener o febrer del 78, i nosaltres encara vam allargar les converses per a fer una fusió formalment més, en fi, entre cometes, més digna des del punt de vista, i aleshores vàrem fer un acte formal de fusió en les escoles de jesuïtes de Campanar un 25 de juny del 78, en un acte solemne en el que el PSP de Tierno Galván, que sí tenia també presència amb el professor Sánchez Ayuso com a diputat, estava Víctor Fuentes, hi havia alguna gent que en aquest mateix moment també se fusionaven amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, de manera que d'ahir va eixir el PSP del PSOE. Farem un parèntesi, però lògicament tornarem. Per a repassar un poc, no?, tota aquesta trajectòria, hi ha un nom que has comentat molt però que no hem parat a parlar d'ell, que és lògicament el d'Ernest Lluch. Bé, Ernest Lluch fou al principi el meu mestre, el meu professor, que em va colpir més des del punt de vista del debat, el debat intel·lectual, no només professional com a economista, sinó també ciutadà. De fet, jo el tinc com a professor en el curs 71-72, i quan acabe, ahir ja ens varen conèixer,
es varen trobar d'alguna manera, no? I quan acaba la carrera, quan acaba la carrera, ja entra com a PNN i a partir d'aquella la relació se fa més profunda, ja comença, sense perdre el caràcter de mestre, anem buscant altres complicitats des del punt de vista de les amistats polítiques i no només polítiques, i de fet, simptomàticament, tots dos acabem en els socialistes valencians independents, vull dir que en el debat ciutadà, no només professional, sinó també ciutadà, també estem junts i acabem sent companys i col·legues molts anys més tard, no? Perquè la seva trajectòria passa perquè torna a Catalunya, havia estat així pràcticament la dècada dels 70, i ja com a diputat per Girona fa la seva marxa dins del PSC. És sintomàtic que quan el PSC li demana que lidere la llista socialista per Girona, Joan Reventós i Raimon Obiols venen a la nostra seu del carrer Almirall número 5 a demanar permís, perquè en aquell moment Ernest Lluch no era militant del PSC, era militant del PSPB. I venen expressament a una reunió de l'executiva del PSPB a demanar-nos permís per a que encapçalara les llistes del PSC per Girona, no? A partir d'ahí, ell manté esta... Ell no va perdre mai el contacte. No? Ell va marcar a ell i a tots nosaltres la seva etapa valenciana. De fet, s'imbrica molt en tot, no només en el debat teòric sobre, per exemple, l'economia valenciana. L'economia valenciana no tenia teòrics. Ell escriu La Via Valenciana en l'any... Guanya el Premi Joan Fuster l'any 75... es publica en l'any 76 i realment és una autèntica petita gran revolució, una comprensió molt més en els estàndards, diríem, acadèmics de l'època, no? Del coneixement d'una economia més enllà de la mera descripció, que és el que fins aleshores havia passat. I això també anima pues a que comencen a fer-se tesis doctorals. De fet, en el meu departament hi ha 4 tesis doctorals que s'exigeixen poc després, en el 77-78, una d'elles és la meua, que pràcticament ixen del llibre de La Via Valenciana, no? I a més, perquè ell també era professor de doctrines econòmiques i hi havia pues, com Segundo Bru, Vicent Llombart, Salvador Almenar, que també... En el meu cas era José Antonio Martínez Serrano, Pep Sorribes, Ernest Reig, jo mateix, no? Tot respon a este revulsiu intel·lectual que fou Ernest Lluch, que era economista, era professor, era socialista, era valencianista, era moltes coses alhora. Realment fou una fortuna per a nosaltres poder comptar amb ell en uns moments tan delicats i a la vegada importants com en els anys 70. Si jo, que en comptes de liderar per Girona s'haguera quedat en València, la història del socialisme valencià seria diferent o no haguera canviat gran cosa? Ell potser li haguera agradat, però ell reconeixia que en aquella època ser català i liderar una llista... així no era tan fàcil com ara, que tenim un alcalde nascut a Manresa, alcalde de la ciutat de València, no? Començava, encara que era molt prepolític, però començava una certa... un cert anticatalanisme que no era encara molt difús, però que estava present. Era un anticatalanisme prepolític, no? De fet, el pas de l'anticatalanisme prepolític al polític se fa després de la gran manifestació del 9 d'octubre del 77, quan la dreta descobreix que la iniciativa política està en mans de l'esquerra, no? I aleshores necessita retrobar-se ella mateixa en alguna mania especialment important, encara que fos molt destructiva per la convivència civil a València, com fou l'anticatalanisme, no? Jo crec que era una gran arma que varen potenciar com a arma contra l'esquerra. Diguem que el PSPB d'abans i després de les eleccions, diguem, l'escenari seria molt diferent precisament per canvis sociològics com este.
Sí, clar. No, no, bueno, hi havien passat dues coses, ja t'he dit, que a partir de les 4 del matí d'aquesta nit famosa, la reflexió arriba fins a l'últim dels nostres militants, diuen, bueno, què hem fet, què podem fer, com podem influir, això va en sèrio, així se va haver un règim de llibertats, segurament vindrà l'autogovern. No estàvem molt segurs perquè... Se'n parlava del text constitucional en aquella època, de fet la Constitució s'aprova en desembre d'aquest mateix any, tot anava molt ràpid, se parlava d'autonomies, s'aspirava que el País Valencià fora una d'aquestes autonomies i s'aspirava de més a que fos una autonomia de primera. De fet, la manifestació del 9 d'octubre es va donar molts ànims per a pensar que això seria factible, front als dubtes de veïnau, el principi de transició de que només l'autonomia de veritat anava per a Catalunya, Euskadi i Galícia. No? I ahir hi vàrem entrar en esta lògica pragmàtica, justament buscant, entre altres coses, que el País Valencià no perguera comba, no perguera la seva oportunitat de ser considerat un subjecte polític. I ahir vam estar, de fet... El primer president del Consell Preautonòmic del País Valencià, Josep Lluís Albinyana, que era socialista, va fer tota la feina que tocava, anar poble per poble per aconseguir que la immensa majoria dels pobles valencians demanen el major nivell d'autonomia en el temps més curt possible, que això era el 151 de la Constitució. Això, finalment, se va... diríem, malbaratar en les negociacions polítiques que algun dia els historiadors en parlaran a Madrid entre David Martorell, que era un radical antiautonomista valencià, era molt ben considerat a Madrid però a València el teníem, sobretot a l'esquerra, molt mal considerat, creiem que era una de les persones autores d'este trencament civil que hem tingut i tenim ara no tant, els valencians durant tota la transició democràtica, però vam anar fins ahir. De fet, durant el 78, 79, 80, pràcticament la gent que presidim del PSPB érem els que escrivíem els textos polítics del PSOE, no? El PSOE valencià. És veritat que tot això s'acaba amb el Congrés de Benicàssim. El Congrés de Benicàssim, diríem... per molts motius, que jo, alguns d'ells, malgrat estar en primera fila, no acabe de poder valorar del tot, n'hi ha una aliança de totes les famílies i corrents dins del partit per arraconar a la gent que venien del PSPB per intentar que el pacte autonòmic no fora tan exigent i se poguera optar ja no pel 151 o per els símbols que creiem nosaltres que eren els autènticament valencians. I de fet vam entrar pel 143 i no pel 151 l'autonomia, encara que després, afortunadament, i això és un treball, això cal dir-ho, de Joan Lerma com a secretari general, que tot i acceptar la via del 143 va exigir una llei orgànica especial per a nosaltres per a que tinguem les competències del primer dia del 151. Mm-hmm. La trava. Mm-hmm. Toquem ferro perquè, diguem, l'enfrontament civil entre valencians no es repetisca i, vaja, vull dir, se produeix un arraconament de la gent provinent del PSPB, també suposa que perquè la tensió que n'hi havia, pot ser, els seus ulls aconsellava, no?, una rebaixa de les exigències? Segurament. I, diguem, mal que bé, al final sí que aconseguirem tindre un autogovern que més o menys no fon de primera categoria, però s'intenta solucionar, i al final tinguem les coses valencianes, tinguem un primer govern presidit per Joan Lerma, i diguem que a tu en aquest moment te toca una responsabilitat, que és la de conseller d'administració pública, i així hi ha una llei que tindrem que parlar, que és la de comarcalització. Bé, això no és, com que anava tot tan ràpid, pues, sembla que això va passar. No, vull dir, després del Congrés del Benicàssim, jo me sent arraconat i li dic al meu secretari general, a Joan Lerma, que jo vull reciclar-me professionalment, que jo tinc tota la vida professional per davant i jo tinc que viure, tinc que tindre la professió, no?
I aleshores li dic que me'n vaig a Londres, a la London School of Economics, a estudiar, perquè tinc a reciclar-me i tot això. I ell diu, bueno, sí, si ho creus. Ara, jo te faré diputat, jo vull que tu sigues diputat, i pues, no sé on faré la campanya electoral, perquè llavors no vaig a vindre a fer la campanya. I efectivament vaig fer la campanya electoral en uns immigrants espanyols en Londres. Va ser una campanya molt especial, que la recordaré tota la vida, en London South, South London i North London. Era molt interessant, perquè tots eren espanyols, però eren molt diferents. Cada col·lectivitat, en cada barri de Londres, se vivia, de fet, en algun moment determinat, el Partit Socialista inclús me va demanar fer una mica de pacificador d'algunes dels enfrontaments que hi havia aquí. Bé, tot això ho vas viure allí, però finalment, efectivament, vas tornar del curs ixe, del curs 82-83, vas tornar de Londres, havia fet la recerca escolar allí i torna ja com a diputat. I soc portaveu d'assumptes econòmics i financers del grup socialista de les Corts Valencianes. Però als dos anys el president Lerma em diu que vol que siga conseller d'administració pública en un moment per a un economista realment molt atractiu, que és crear l'administració autonòmica, de retalls d'una màquina d'escriure per ací, dos laborals per allà, tres pisos llogats, quatre ambulatoris, cinc escoles, tot això s'ha de fer una administració, no? Clar, això no només per a una persona que ha cregut en l'autogovern, sinó també per a un professional de l'economia, de racionalitzar tot això, és un repte molt bonic, no? Amb unes lleis que acabaven d'aparèixer, la llei bàsica de la funció pública, o de teníem l'IVAP, que era l'Institut Valencià d'Administració Pública, per a formar a la gent, no? Perquè realment en quins funcionaris comptàvem? Funcionaris de l'administració perifèrica de l'Estat, no teníem personal directiu. La persona directiva s'havia quedat a Madrid. Aleshores teníem que posar en marxa serveis i amb persones, capital humà, que no estava suficientment preparat, perquè ja insistís, és qui tenia la preparació havia quedat a Madrid. Fem l'IVAP per a formar la gent. Vull dir, fa un moment molt convulsament positiu, no? En el sentit de que tot això està. I sí, efectivament, foren uns anys molt, molt atractius i en el que varen ficar molt de sentit per veure que aquelles velles idees que havíem estat lluitant en els 70 se conformaren en un autèntic govern dels valencians per als valencians. Mm-hmm. Diguem que el repte de crear una estructura autonòmica va ser molt bé. De fet, ja s'encarregarem nosaltres de fer ben gran ixa estructura, encara que potser no oferir ni més ni millors serveis. I un altre dels reptes, diguem, de hem de veure també la perspectiva del temps, no? Passar de no tindre absolutament cap autogovern a per fi poder crear-lo. L'altre repte era la territorialització i la cosa va ser un poc més complicada. Sí, sí, i a més fou viscuda també. Jo era conseller també de l'admissió territorial, no? I jo sempre tenia, ja havia explicat, inclús en classe, que una vegada construïdes les comunitats autònomes, les províncies quedaven una miqueta falsament incorporades, perquè, clar, què és una província en un món de comunitats autònomes? No és una demarcació artificial. No tenia d'artificial el que durant 100 anys o 130 anys havia sigut, que és que havia hagut una capital provincial i hi havia hagut les diputacions i les petites oligarquies locals i aquestes coses, però per a un país que s'estava descentralitzant i que estava en les comunitats autònomes, quin paper si dins de cada província hi havia tanta heterogeneïtat com hi havia en el conjunt del país? No solucionava ningú problema. Per tant, una vegada construïssis la casa, els grans murs de la casa, calia fer el tabicatge intern, que creia que aquest tabicatge intern no eren tres províncies, on Rincón de Muz i la Safor no tenen res a veure, o Alcoi i Orihuela tampoc, etc. Per tant, i aleshores vam entendre que es tractava de ficar en marxa una admissió territorial que respongués també, per l'altra banda, el que deia l'Estatut, que és les comarques. Quines comarques? D'això era un altre tema. I què eren les comarques? Era administració local, era, diríem, espais per a la gestió de les funcions de la Generalitat. Eren les dues coses,
tenien per què coincidir, podien fer agrupacions de comarques, depèn de la densitat de la població, eren tot aspectes molt interessants a debatre en els anys 80. La veritat és que no va haver massa possibilitat de debatre res. El màxim que vaig aconseguir és portar a les Corts Valencianes una llei de mancomunitats i una llei del Consell Metropolità de l'Horta, justament per a vertebrar l'àrea metropolitana de València, però va haver molta oposició en general, molt irracional, cal dir-ho, i cal dir-ho amb aquestes paraules, en general la ciutat d'Alacant, de tots, també del meu partit. De fet, puc contar una anècdota bastant forta, i és que en les festes, les fogueres de Sant Joan de l'any 87, l'alcalde de la Saleta me demana ser el pregoner de les fogueres. I allí me veus a mi, en el balcó de l'Ajuntament d'Alacant, tota la plaça plena de gent, amb la vella del foc, l'alcalde i jo mateix, a dirigir-me a fer el gran pregó, que és una tradició que si no se té, no existeix a València, però que en Alacant sí, un petit discurs d'animar a l'entrada de les festes, no? Bueno, pues, quan jo arribo a Alacant per a fer això, me trobo a Alacant plena de pamfletets dient boicot al conseller que quiere destrozar Alicante. Mai no s'ha sabut qui va fer aquests pamfletets, però boicot al conseller que quiere destruir Alicante, és a dir, perquè jo era el conseller comarcalista, perquè què vol dir destruir Alicante? Què vol dir destrozar Alicante? Què hi havia darrere d'aquest pamflet, no? Empastifat tota la ciutat d'Alacant, no? La veritat és que fou quan els periodistes m'ho varen dir, ja en el despatx de l'alcalde, abans d'eixir al balcó, la veritat és que, en fi, el tema era, allò, la plaça estava plena, imagina que és estiu, en fi, l'ambient que hi havia i tal, i vam eixir al balcó. I vam girar al balcó i, bueno, vam torejar el bou com vam poder. Jo crec que al final va anar bé. Passaven del valencià al castellà, depèn de com allò anava. I parlaven molt del Mediterrani, molt de la pólvora i aquestes coses per intentar no entrar en majors històries. Però no fou molt agradable. Jo crec que bàsicament era per esta irracional proposta conservadora de no replantejar-se un territori que és molt més complex de lo que plantejar-me en tres espais provincials. Uh-huh. Bé, així farem un altre parèntesi, no? Diguem, la teua trajectòria política durava fins on durà, després ja te dedicaràs a la teua tasca docent, has arribat a ser degà de la Facultat d'Economia, i n'hi ha un altre moment, jo trobo que molt interessant, no? Que és aquell dia, després d'aquestes eleccions, després de també tants anys del Partit Popular, en el que Ximo Puig te demana que si estaries disposat a tornar a ser conseller. Sí, la veritat és que tota aquella història de la que hem acabat parlant se prolonga una miqueta en el temps com a vicepresident de les Corts, però mai havia deixat de donar classe. A les 8 i mitja del matí jo era professor de l'universitat, a les 10 i mitja era una altra cosa. Conseller, vicepresident de les Corts, el que fora. I això m'ho van respectar i jo crec que ho vaig agrair molt. I fins i tot durant un any va ser regidor de l'Ajuntament de València en l'oposició, de l'oposició de Rita Barberà. Però vaig aconseguir, Rita Barberà, companya meva de la facultat, amb una certa complicitat de Manolo Tarancón, discutint-ho amb Paco Camps i amb José R. García Fuster, que eren les tres persones que estaven a l'altra banda, per embolicar-los en una història d'intentar tindre unes ordenances per a l'ús del valencià. I no me'n vaig anar de l'Ajuntament, des de l'oposició, aconseguint que aquesta ordenança de l'ús del valencià fora aprovada per unanimitat, cosa de la que em sent molt orgullós. És veritat que després Rita Barberà la va deixar en un calaix i mai se va aplicar, fins que Joan Ribó ha arribat a l'alcaldia, no? Bé, això és l'any 1996, quan jo me'n vaig de l'Ajuntament, i ja m'he dit que durant 20 anys a la universitat, guanyé la càtedra el 99, i al cap d'uns anys, bueno, soc director del departament durant uns anys i després degà de la facultat.
I com tu dius molt bé, jo ja havia revalidat el meu carrer de degà en les segones eleccions, això fou en març, i en juny, aixina de cop i volta, a les 24 hores de ser elegit president de la Generalitat, Ximo Puig, em telefona al mòbil, i jo estava en Rocafort, en casa dels pares, del meu germà, preparant la paella, i em diu que hola, Vicent, volia parlar amb tu. Jo dic, no te preocupes, president, jo demà estaré en la teua presa de possessió. Diu, no vull parlar-te d'això, vull parlar-te d'una altra cosa. I me solta que volia que jo fora conseller d'Hisenda, no? La veritat és que no entrava en la meva idea de... Estava instal·lat en la universitat, estava disfrutant de la vida professional, però també és veritat, i ho vaig dir després ahir, perquè em va donar només 24 hores per a triar, quan el dia següent ja havia pres possessió i anem a prendre unes cerveses amb José Luis Garrido de Zapatero i a gent que havia vingut a un bar, a un pub, em diu, bueno, què? Què penses al respecte? I jo ja l'havia pegat voltes. I les 24 hores foren molt intenses per a mi, no? I li vaig dir, mira, president, ja no li di a Ximo, li di ja president. Jo a partir d'aquell moment li he dit sempre president, tot i que érem amics de tota la vida, no? I mira, president, és que és el meu president, i per tant li dic president. Si tinc algun president, l'únic president que tinc clar és ell. I des de més, pues, en fi, sí, però el president del meu país és Ximo Puig. I mira, president, sí, accepte, per dos motius. Pel país, crec que el país, després de 20 anys de desfeta, val la pena que si se t'invita a fer una cosa d'este d'això, t'hi poses. Però el segon motiu és per tu. Crec que en el Partit Socialista en este moment, per a un govern de coalició com és este, hi ha poques persones que tinguin el tarannà adequat per a fer-ho, i ho ha demostrat. Hi havia politòlegs que no donaven ni un mes de vida al govern del Botànic, i ahir estem, més de 2 anys, i sortejant totes les històries internes que ha d'haver. Jo crec que moltes vegades són més personals que partidistes, i ahir estem amb un govern més cohesionat que mai, per suposar més cohesionats que el govern anterior, que era monocolor, i on el vicepresident espiava el president, i on hi havia consellers que no es parlaven entre ells. Nosaltres ens parlem tots, moltes vegades des de la discrepància, òbviament, i anem funcionant. Ens sento honestos, no robem, intentem els pocs diners que tenim fer-ho el millor possible, tenim errors, com no pot ser d'una altra manera, però pensem sempre en els interessos generals dels valencians. Parlem, no?, podríem dir, de reptes. El repte de, diguem, la primera legislatura era crear una administració, diguem, al servei dels valencians. El repte / patata caliente / anem a dir-li fins i tot merder que t'ha tocat arreglar és el tema del finançament. Efectivament. Jo sempre ho explico. El tema del finançament és un tema històric, no és un tema d'ara. De fet, si tu agafes tractats i papers del principi del segle XX, finals del XIX, Teodor Llorente, no diguem ja Ignasi Villalonga, etcètera, parlen també de la sensació de que l'Estat no se preocupa, no? L'Estat no, tu pagues impostos i després no tornen. Tot això que és present en la idea aquesta rara que tenim els valencians d'estar ofrendant noves glòries a Espanya tots els dies, però alhora sentir-te maltractat, que és una cosa bastant masoquista, tot sigui dit de pas. Ara ja tenim dades, ara ja tenim xifres, i totes les xifres apunten, efectivament, que som els pitjors finançats d'Espanya. Per tant, és un tema previ a tot. Tu no pots lluitar seriosament contra les llistes d'espera en els hospitals, o contra els barracons, o contra les llistes d'espera en dependència, etc., si no tens diners. Tu podràs tindre tota la millor voluntat del món, i aleshores hem tingut que fer moltes coses alhora. Hem tingut que tapar forats, hem tingut que fer provisions d'infinitat de pagaments que s'havien compromès i estaven firmats però no s'havien pagat en l'època anterior. Per exemple, el primer exercici
2007 vaig haver de fer una provisió de 3.500 milions d'euros, que no és poca cosa. En el segon exercici, 2017, 900 milions més. I, per tant, n'hi havia que adecentar el panorama, perquè, a més, s'havia robat molt. Les oficines, les empreses públiques eren una cova de lladres, totalment. Hi havia clientelisme, hi havia... Bueno, no se sabia. O sigui, senzillament, era l'opacitat més absoluta. Jo sempre dic que l'opacitat és el caldo de cultiu de la corrupció. I, per tant, hem volgut entrar amb la llanterna, obrint finestres, deixant-ho clar, saber que això comporta, afortunadament, més control de la ciutadania, de lo que fem, és estupendo, magnífic, i alhora, tot això, diríem, vinculat al que acabes de dir, és a dir, l'infrafinançament. S'ha acabat, vull dir, no, este govern no sé si ho aconseguirà, perquè no depèn d'ell, depèn de molts altres factors, d'altres coses del govern d'Espanya, no? Però creguem que s'ha de denunciar des de, i ho hem denunciat des del primer dia. És una situació històrica feta sobretot en una Espanya centralista que no tractava a tots igual i que quan arriba l'Espanya autonòmica arrossega una dotació de serveis i d'infraestructures públiques desigual. I nosaltres serem dels espais territorials espanyols pitjor dotats durant la dictadura. I per tant arrosseguem això durant la transició cap a l'autonomia i l'autonomia. I arriba al 2002, on finalment les grans competències, les més costoses, són la sanitat i l'educació, ja tenen totes les comunitats autònomes, i se fa un sistema de finançament, el que pacten el senyor Zaplan i el senyor Aznar, que sembla que anava a solucionar tots els problemes. I resulta que aquest sistema el que ens posa és als peus d'escava. És a dir, mantenir l'estatus quo que arriba, pel qual arribàvem allí, no? Que és a dir, el pitjor finançament per càpita de tota Espanya, junt amb Múrcia, tot sigui de pas. Quan l'any 2009 el senyor Rodríguez Zapatero tracta de millorar el tema, la pressió que rep de l'anomenada l'Espanya vacía, que bàsicament estava en mans del Partit Popular, és molt gran i l'únic que fa és millorar la situació que estava en pitjor, però no trenca amb l'estatus quo. La situació actual és que nosaltres volem trencar amb l'estatus quo. Sense trencar l'estatus quo no resoldrem els problemes. I si trencar l'estatus quo vol dir que el finançament tinga en compte les necessitats de les persones. Però igual, sobretot en els serveis bàsics. A banda de que n'hi ha que acabar amb la motxilla del deute acumulat justament per l'infrafinançament, perquè mai no hem sigut més gastadors. A pesar de l'època de la disbàusia aquesta de la Fórmula 1 i Cobres Cap i totes aquestes coses que van gastar-se els pocs diners que arribaven de la manera més inconvenient possible, inclús en aquell moment la despesa agregada era menor que la mitjana. Per tant, si mai no hem gastat més que la mitjana i hem anat acumulant deute, és perquè, òbviament, els ingressos per càpita eren molt inferiors encara i, per tant, això no podem ni deguem acceptar-ho cara al futur. No podem solucionar els nostres problemes de futur si només arreglem el sistema ordinari de finançament, perquè sempre tindríem aquesta motxilla carregada a l'esquena que no tenim per què tindre. Per tant, hem de matar les dues coses, el mal finançament actual i condonar la part del deute vinculat al infrafinançament. El deute vinculat a la mala gestió, a la corrupció, a tot això, ja tinc més dubtes, perquè jo crec que això, bueno, els senyors que feien aquestes coses estaven elegits democràticament pels valencians. Per tant, quan m'ho emet el seu vot, desgraciadament, qui pagarà no solament el que l'ha votat, sinó també el que no l'ha votat, perquè tots són contribuents, no? Però el que es tractarem és de separar molt bé el deute vinculat a l'infrafinançament i el deute vinculat a la mala gestió i a la corrupció. Aquesta segona part farem també que al final qui pague siguin els responsables d'aquesta mala gestió i no tots els valencians, òbviament. Parlar de trencar l'estatus quo a octubre de 2017, això sembla com una missió suïcida. Més enllà de les conseqüències evidents de tindre menys recursos per a sanitat, més recursos per a educació, a un valencià en el seu dia a dia este infrafinançament què li suposa? Li suposa, pues, tindre més llistes d'espera als hospitals, que no és qualsevol cosa.
Vull dir, això és gravíssim. No, és que no té per què. Significa pues, que tinguem barracons. Perquè els nostres sí que s'han de tenir barracons. A sant de què? És que no hi ha cap motiu si paguem els impostos. O, per exemple, quan vam arribar nosaltres hi havia 45.000 famílies en dret a gran dependència que no rebien ni un euro. Per què? O que el primer any, perquè havíem d'agafar els diners, repartir-lo i redistribuir-lo cap a aquests temes perentoris, del que acabo de dir, pues no quedaven diners, per exemple, per a infraestructures. I, de fet, el primer any, pràcticament, tots els diners per a infraestructures eren d'infraestructures ja fetes. No van fer ni una obra nova. I no diguem ja polítiques industrials, polítiques agràries més enllà de lo que Brussel·les aporta, que sempre demana el cofinançament i, per tant, si tu no tens diners, també res menys de Brussel·les. És a dir, era una cosa molt perversa, no? I la pregunta és per què? Per què? Que no hi ha una resposta, diríem, políticament correcta, perquè totes són políticament incorrectes. Perquè no pintem fava en Espanya, serà per això, perquè som invisibles. Com 5 milions de persones que paguen els seus impostos en tot el món tenen aquest maltractament? És una pregunta interessant. Per tant, ja no és un tema financer, és un tema polític, és un tema cívic, és un tema col·lectiu, és un tema que té a veure amb la consciència dels valencians, dir, nosaltres no som més que ningú, però tampoc menys que ningú. I jo crec que, bueno, de lo que estic més content pot ser és que en 2 anys hem aconseguit establir una consciència bastant estesa de que això és així, de que s'ha acabat el cafetí, que no, o sea, no, això no pot continuar, no n'hi ha cap motiu per a que continuï. I en això estem, jo crec que esta és una... Òbvia, no, fins que no ho aconseguim, no podem baixar la guàrdia ni podem deixar de... Això el Partit Popular diu que existe, no sabem més que plorar. Cosa que diu molt de la frase, no? Això ho va dir el senyor Montoro quan va vindre a València l'altre dia, no? Bé, què vol dir? Que hem de deixar de reivindicar? Això és el que està dient? O sigui, que tornem a ofrendar noves glòries a Espanya i estar calladets i que continuï la història com està i continuem amb els barracons i continuem amb les llistes d'espera i... Clar, és que, diríem, a més, se'n riuen a la cara, no? Jo crec que Espanya té un problema. El problema és que no acaba de creure's les élites madrilenyes l'estat constitucional de les autonomies. I, per tant, com que políticament seria molt car anar directament contra les autonomies, pues van contra l'autonomia financera de les autonomies. I això li lleva autonomia política a les autonomies. I en aquest sentit, el tema, tot el que han inventat de l'infrafinançament substituït per préstecs que fa el propi govern a través del FLA, posen de relleu que estàs en mans del ministre de Torn, del ministre d'Hisenda de Torn, de moltes de les coses que pugui fer, fins i tot de poder pagar als teus proveïdors, que és un tema ja és greu, no? Perquè això afecta a moltes famílies i moltes empreses. Algunes de les quals han hagut de tancar justament perquè no arribaven els diners de la Generalitat. Bé, Vicent, se'ns ha acabat el temps. Vaja, resulta evident que és un tema de primer ordre. I bé, a nivell de tot el repàs de la teva trajectòria que hem fet, nosaltres estem molt contents de que hagis vingut, ja saps que tens la porta oberta, i vaja, jo crec que tenim molts temes que podríem potser ampliar en següents entrevistes. Moltes gràcies per l'invitació. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.